venim aquí a celebrar les escoles, l'escola Pérez Iborra, l'escola Diví Pastor, l'escola Diví Pastor, vaig dir que la idea era fer els mateixos que fer la classe, física, però funcionava al món, al carrer. Avui som 1.500 persones a tot Catalunya, però també som 1.500 a la resta del país. Per tant, és un moviment en el qual ens sumem per primer cop a Catalunya, d'acord? També la idea és que avui ens barregem. No estaria bé que tots els funcionaris de la Pérez Iborra anessin junts, que tots els de la segona no, és un dia per fer convivència, d'acord? Per tant, us he fet grups. Farem, estan allà 5 estacions, 6, però no les podrem fer totes perquè no tenim